Hola, el meu nom és Naomi, estic al grau d'Administració i Direcció d'Empresa ADE, mitjançant CL, i la nota de tall crec que era un 10 amb algo, 10 amb 5, i jo vaig treure 10 amb 9. Dic Sam, estic estudiant dret, la UB, a la Palau Reial. Vaig entrar per la CL, sí. Era un 9,6 a entrar, però vaig treure com un 10,2. Jo vaig escollir la UAB més que res perquè és la que em cau més a prop. Crec que és un campus que té moltes coses, una molt bona comunicació amb el tren, tens cafeteries, et pots juntar amb altra gent d'altres carreres. Em van dir que dret era com millor, la nota no arribava i vaig anar a la UB. La preferència era la Pompeu perquè estava més a prop de casa meva. Em vaig acabar de fixar molt en aquestes coses. Vaig estar mirant altres carreres, com per exemple les de comunicació, que tenien com millor coses una mica més interessants. Jo per horaris prefereixo la UB. Que això d'aquest canvi de carrera que vols fer perquè és degut. Vaig entrar a ADE perquè no sabia el que fer. I crec que això és un gran error. Acabar batxi, diuen, no sé què fer, ADE és una carrera molt neutral, tots es fiquen a ADE, per això hi ha tanta gent. És una cosa que t'ha d'agradar. Porten molts números, no només són mates, no hi ha tanta teoria i potser si no ets tan bo en la pràctica, doncs costa una mica més. Realment el que volia fer era màrqueting. Hi ha una assignatura de màrqueting. No ha acabat sent el que jo realment volia fer, per això he decidit canviar-me al final. Jo no he anat a moltes festes ni de la UAB ni de la UB. Crec que la UAB tindran millors festes. He vist que no es paren de fer coses, novetades, festes de Halloween, les novetades, i em vaig forrar a ous, a farina. He fet la meva colla d'amics, sortim extra universitat. La universitat tampoc organitza cap festa, particularment al Paso del Guador. T'agrada la carrera i t'agraden els números i tal, jo crec que és una molt bona opció i jo crec que està molt bé. A mi em van dir que la UB era molt bona i de moment tots els professors, en veritat, me l'han liat molt. Si suspens o tal, més per tu, a les teves hores, perquè al final si estudies molt aprovaràs.